Algú ha preguntat què és això que porteu sempre a la mà, que ho porto jo. És la gravadora. És un walkie-talkie. Aquí gravem l'àudio, bàsicament, perquè és que no s'entén, això, estic d'acord. A veure, Roger, a mi avui m'agradaria parlar de les paraules que s'utilitzen per descriure tota una personalitat. Saps? Home. Hi ha paraules, anglicismes concretament, que serveixen per incloure els homes en diferents grups, en diferents categories. Per exemple, un fuckboy. Què és un fuckboy? Un fuckboy sembla que és un tio que... És un fill de puta de tota la vida, el típic cabron que te la fot. El protagonista de 3 metres sobre el cielo és un fuckboy de... Bueno, ja se sap, el típic tio que està amb totes, que és dolent, que et maltracta, aquest. Un softboy. És ben bé el contrari d'un fuckboy? Ben bé al contrari. Ben bé al contrari, però és que això dels homes és complicat, perquè tot té un matís de... va de suau, va de tu ets l'únic, ets especial, va de soc bo, però també te la pot fotre per l'esquena. Home, però és que aquí te l'acaben fotent tots els homes, segons la teva teoria. Ah, ara ho estàs començant a entendre. I després hi ha els sad boys. Qui són aquests? Els que estan tristos. Oi. Que aquests pobres no t'hi ajuntis perquè et portaran en un pou de misèria i tristesa. Et xuparan tota l'alegria que tenis. Tota l'energia i tota la felicitat i tots els somriures. No, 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 no. Ja que no som cap d'aquests tres. Notalment, algun dia podríem parlar també d'aquest concepte. Reflexionem-hi.